Hola, benvinguts al canal Calidoscòpic. En aquest vídeo m'agradaria analitzar com així de l'atzucac en el que l'independentisme s'ha trobat després de les eleccions catalanes del 2024. No? Bé, si semblava que amb tot això de l'amnistia doncs podria servir perquè els líders independentistes es poguessin amnistiar i patien per si els CDRs, els de l'Operació Judes, doncs es podrien amnistiar també. El que estem veient és que potser serà tot el contrari. Els jutges estan acceptant a contracor d'amnistiar a la tropa, però no volen de cap manera amnistiar els líders i sembla que acusaran, entre cometes, de malversació a Puigdemont, Comín, Puig, Junqueras, Romeva, Turull i Bassa, i d'aquesta manera doncs, s'empantanegarà la situació, perquè a més tampoc volen recórrer a Europa per no donar cap mena d'eixida possible. No? Clar, en aquest context encara és menys raonable investir a Illa, que no ha guanyat netament, perquè només pot governar si els partits independentistes doncs, li donen suport. No? Per tant, en aquest sentit, si algun partit ho fes, sigui Esquerra o sigui Junts, doncs jo crec que s'entendria com una traïció a l'objectiu de la independència, lògicament. No? I més encara quan Sánchez i Feijóo han pactat en el Consell General del Poder Judicial que presumiblement protegirà Marchena, Llarena i el Suprem en la seva deriva prevaricadora. No? Aleshores, clar, analitzant les eleccions catalanes a la llum dels resultats, podem adonar-nos que no han anat bé pels independentistes, no perquè l'independentisme no tingui base electoral, que en aquest cas doncs, caldria acceptar-ho per simple sentit democràtic, sinó que el mal resultat ha sigut per aspectes conjunturals. No? El més important d'ells ha sigut doncs, la gran abstenció de la base electoral independentista, que continua amb aquesta tendència, fruit de la desorientació que té, clar, per la desunió i les lluites internes, la despolitització del debat que Esquerra ha imprimit dins del TV3, Catalunya Ràdio, l'Ara, etc. I clar, el canvi de rumb d'Esquerra Republicana de dir que cal eixamplar la base i que la independència queda postergada per d'aquí 20 anys a una generació, doncs clar, ha portat una pèrdua conjuntural d'un nord clar. No? Després també per un altre motiu, que és que Puigdemont no ha pogut fer una campanya com els altres candidats, no ha pogut recórrer a Catalunya, no ha pogut participar en els debats electorals televisats, i això ha sigut per l'amenaça de la judicatura. No? En aquest sentit també hi ha l'altre element, el de que Puigdemont i que l'ha perseguit tota la campanya electoral, de que si havia promès tornar i que altres vegades ho havia promès i no ho havia fet, si ara estava mentint o no, si estava enganyant a la gent o no. I crec que no es tracta de veure si Puigdemont té paraula o no, o si és valent o no, perquè crec que ha demostrat que sí, les dues coses, no? Sinó que quasi seria que si torna sí o sí podria ser més de si és kamikaze o no és kamikaze, no? Perquè Puigdemont fa unes propostes, uns plantejaments i clar, la judicatura després canvia tot el que... Per exemple, en aquest cas, ell comptava amb aquesta llei d'amnistia i pels plaços doncs, veia clar que podria assistir a l'investidura, cosa que pujava doncs, el valor de votar-lo. No? Però clar, la magistratura està fent aquí coses rares i per tant, això ja de per si... que inclús aquestes eleccions, si un candidat no té igualtat de condicions, estan ben fetes aquestes eleccions, i és més, els independentistes hem de respectar el resultat d'una situació en què no tots els candidats tenen igualtat. Bé, aleshores, en aquestes circumstàncies crec que la nostra obligació per supervivència hem d'aspirar a poder fer unes noves eleccions i tenir un resultat millor. A més, amb la pugna que hi ha per això de l'amnistia, per què fer ara una investidura absurda on vingui Puigdemont i s'arrisquin necessàriament? Potser millor allargar una mica els terminis i veure si la situació es va definint, o almenys que Puigdemont quan torni sàpiga realment a què atenir-se. No? Clar, unes noves eleccions en general no són benvingudes per l'electorat i el desmotiva de cara a participar, però això sí és repetir per repetir, si és per la incompetència de no haver-se sabut posar d'acord. Però en el cas independentista sí que podria repetir-se les eleccions havent-hi doncs,
una situació més interessant, no? Per tant, aquí és on arribem a que la repetició no pot ser que Junts, Esquerra, CUP alhora i Aliança Catalana es presentin per separat, no? Si ho fessin, si es presentessin per separat, segurament qui més sortiria beneficiat dins el bàndol independentista seria Junts, que acumularia en Puigdemont molta quantitat de vots intentant guanyar a Illa, però tampoc està clar que ho pogués aconseguir, no? I per altra banda, per la mateixa dinàmica, Esquerra i la CUP segurament doncs, patirien un gran retrocés, alhora segurament no entraria, i potser Aliança Catalana seria l'única que sortiria també beneficiada, perquè el fet d'haver entrat de ser força extraparlamentària a tenir presència en el Parlament doncs sí que és un premi que li podria reportar ara també confiança en votar-la, no? Però clar, per Esquerra Republicana, que són els que també tenen la clau una mica ara perquè s'estan plantejant si investir Illa, si hi ha a canvi d'unes contraprestacions econòmiques que tots sabem això sí que és una promesa que està en les seves mans complir i que sabem que no serà complerta, no? Doncs clar, quina al·licient ha de tenir Esquerra per repetir eleccions si per ells els hi suposaria baixar resultats, no? Encara que potser ajudés a l'independentisme en general, però clar, seria una mica complicat, no? Doncs bé, hi ha una fórmula per anar a noves eleccions en les que segur que Esquerra Republicana milloraria molt la imatge de cara a la gent, perquè representaria abandonar una constant que segur que li ha fet baixar molts vots, i és la rivalitat amb Junts, que ha arribat a lluita caïnita gairebé, i aquesta rivalitat tòxica personal de Junqueras una mica contra Puigdemont, no? Ara que Esquerra s'està plantejant de rellevar Junqueras, es podria apostar per fer aquesta coalició, una mica un Junts pel Sí, amb Junts, i superar la dinàmica aquesta que hi ha hagut fins ara, i que també li permetria anar-se movent en la bona direcció sense que Esquerra Republicana hagi de fer ara mateix una redirecció treballada del seu propi partit, i de manera que guanya temps, no? Tot i que aquesta sola nou plantejament ja seria doncs, una gran aposta, no? Que seria, jo crec, ben valorada, no? A més, Esquerra Republicana, en aquests anys, després de l'1 d'octubre, ha anat defugint el conflicte i renunciant a la confrontació, no? Ha mantingut un alt discurs independentista en les formes, però en els fets, de fet, han anat reculant clarament. No han investit Puigdemont el 2018, han despolititzat els mitjans públics, han pactat constantment amb el PSOE, no han recolzat el Consell per la República, han anat contra l'ANC i la manifestació de la Diada, i no han participat en definitiva en res que pogués agafar la directa per assolir la independència, no? El seu plantejament era eixamplar la base i una altra generació ja podrà entomar la independència, no? En aquest sentit, una aposta tan gran per l'independentisme com seria aquest, entre cometes, Junts pel Sí, sí que sorprendria molt a tothom i crec que retornaria l'esperança en Esquerra Republicana, per tant pot ser una bona opció per ells, no? També aquesta coalició crec que hauria d'involucrar la CUP, que de resultes dels mals resultats doncs sí que s'ha plantejat de defugir el que ha fet fins ara, que és implicar-se en governar, no? I fer-ho com sí que els ha anat bastant bé ara a Girona, amb el seu alcalde Lluc Salelles, no? Llavors aquest tarannà molt més madur també caldria demostrar-lo, no quan hem de fer alcalde a la persona de la CUP, sinó també quan s'ha de recolzar altres, no? En aquest cas, per exemple, seria el candidat Puigdemont com a candidat clar de l'independentisme, no? I també crec que caldria incorporar alhora, perquè han aportat molt bones idees i formen part també de l'independentisme, no? Bé, llavors, amb una coalició electoral, Esquerra jo crec que s'asseguraria de no baixar els resultats en unes noves eleccions i, per tant, ja perd aquesta desconfiança que podria tenir cap a anar a noves eleccions, no? Seria raonable que si les anteriors eleccions van treure entre 4,3% del vot independentista, doncs tingués aquesta presència a les llistes, o que la CUP tingués un 10,3%, alhora podria tenir 1,1%, no? I se li podria assegurar amb un bon lloc a la llista de que un o dos dels seus membres entressin, no? Podrien ser aquests percentatges o qualsevol altre que decideixin entre tots, no? Una aposta així crec que renovaria l'ànim independentista, perquè suposa una superació, almenys momentània, de la lluita interna que hi ha hagut en el moviment i en aquest sentit prometria molt bons auguris, no?
És una aposta a mida del repte que tenim davant, que és no sucumbir com a moviment. El moviment independentista realment no es té per què aguantar sempre, podria anar desinflant-se, i això ajudaria a no no anar avall, sinó anar amunt, no? I a més faria honor a la tornada del molt honorable president que va ser deposat pel 155 i que ha aguantat a l'exili la honorabilitat de la Generalitat de Catalunya. Per tant, aquest embat sí seria un embat electoral, no hi ha res aquí il·legal, no? Però seria claríssim de cara inclús a Catalunya, però sobretot a Espanya, a Europa i al món. I és una bona manera de plantificar així, pum, tot de sobte, un nou plebiscit o un referèndum informal amb una coalició que tingués un sol punt unificador en el programa: fer la independència. Per 1000 motius, no? Per la sobirania de la nació, per disposar dels recursos dineraris suficients, per rodalies, per reflotar els bons serveis d'educació, sanitat, etc., per restablir la pau social, pel català, pel que sigui, no? I en una lluita com la que sostenim amb Espanya, que és una lluita important, no? Conservar el major nombre d'eleccions, sobretot catalanes, amb una majoria electoral és el que Espanya més tem. Perquè què vol dir? Vol dir que el problema persisteix, i si el problema persisteix, quina solució ha de tenir? És que han de seguir sempre imposant-nos de seguir estant a l'estat espanyol? És que ens han de reprimir? És que han de continuar ocupant amb la justícia el que hauria de ser ocupat per la política? L'única solució legítima, i que espanta molt a l'estat espanyol, és la solució democràtica, no? Que els catalans puguin decidir finalment, no? Per tant, només guanyant i situant a Puigdemont al capdavant de la Generalitat, amb unes eleccions que tindran una participació alta per la temperatura del repte que suposaria, doncs ja faria que Espanya comencés a generar situacions que podrem aprofitar, no? El missatge validat a les urnes seria: o s'accepta de fer un referèndum acordat o tirarem endavant amb el que hi ha sobre la taula, que és l'1 d'octubre, no? Per tant, portant a terme, no? Doncs en etapes successives un increixendo que de manera ciutadana doncs, arribi a fer una defensa de la declaració d'independència doncs, al carrer, no? Més encara ara que l'ANC doncs, voldrà i podrà tornar a mobilitzar després d'aquesta travessia pel desert que hem fet durant aquests anys de llepar-nos les ferides, entendre què ha passat i fins i tot de patir una pandèmia a nivell internacional, no? És difícil de fer això que estic proposant, és impossible. Algú podrà dir que sí, però en realitat tot depèn de les ganes d'assolir el nostre objectiu per la independència. Hi ha hagut unes dinàmiques d'anar per separat i de ser uns contra els altres amb molta rivalitat, i això no té per què continuar. Podríem canviar-ho ara mateix si ens ho proposem, no? De fet, aquest momentum que estem esperant, que la gent... quan pot ser el momentum? El momentum poden ser unes eleccions que marquin una dinàmica molt clara. Unes eleccions és l'expressió de la gent. Quina dinàmica, quin momentum més clar podria haver-hi? És que ens estem potser imaginant coses molt tangencials i el momentum ha de ser que el poble doni un cop sobre la taula, no? Arribats en aquest punt, una mica com a moviment, o creixem i anem amunt o poder anem avall, no? És impossible això que Esquerra Republicana proposava, d'aturar la lluita sine die, no confrontar més, però mantenir la base independentista intacta i, per altra banda, fer gestió de govern en el dia a dia, quotidiana, i anar guanyant, eixamplant la base, no? Això és una mica, jo crec, impossible, no? D'alguna manera, o es va a totes, llavors sí que es guanya base, o ens empantaneguem i aleshores es anirà perdent força. Sí que és veritat que potser els independentistes no desapareixen, segueixen sent independentistes, i en un futur, doncs, si hi hagués un referèndum el podrien votar afirmativament, però és que el que sí que perdem són activistes i militants per la independència, que com arribarem a aquest referèndum si no tenim els militants i activistes per la independència que el posen i el forcen i el fan possible, no? Per tant, el que hem de fer és aprofitar doncs, tot això que hi ha hagut fins ara, que tota la feina feta per nosaltres i tota la feina feta per l'estat espanyol, i tornar a convergir seriosament, però no a mitges, sinó anant a totes. I un repte així sí que seria engrescador, trencaria tota la tonteria que ens ha mantingut entretinguts
i faria que ens dirigíssim tots units contra l'estat espanyol, tal com és, i anar fins al final per acabar la feina, no? Per acabar, un petit postdata, no cal potser tenir un pla totalment traçat, d'aquest pla se'n pot anar parlant a nivell social, a nivell polític, i potser és important no revelar tots els plans i tots els secrets i tots els detalls, no? Igualment, amb aquesta proposta que estic posant sobre la taula, si s'acceptés, doncs tampoc caldria dir que s'ha acceptat i que es va cap a una coalició en una repetició d'eleccions. Com s'ha fet en la presidència de Josep Rull, que es va mantenir una mica la incògnita fins a l'últim moment per no donar marge de maniobra als unionistes, doncs ara potser s'hauria de fer el mateix, no? Perquè recordem que en aquestes eleccions que volem repetir el resultat han donat una majoria unionista, no? Una mica Frankenstein, però el PSC, PP, Vox i Comuns sumen majoria i ja hem vist que han fet a l'Ajuntament de Barcelona per fer alcalde Collboni. Per tant, hem de ser astuts i estratègics en aquest aspecte, no? I molt bé, fins aquí arribem. Si us ha agradat aquest vídeo, doncs compartiu-lo i ens veiem en un proper audiovisual. Adeu!